Arròs Montsià patrocina aquest espai. Comença per a la previsió meteorològica, pendents de l'afectació que està tenint i pot tenir l'episodi de pluges al territori. Albert, quins són els registres més importants fins al moment? Bé, de moment registres importants sobretot al voltant del massís dels Ports. Ara de seguida el repassaré, però comencem en la imatge de la càmera de la Ametlla de Mar en direcció a les platges del nord del municipi, i on es pot veure la incidència del temporal de mar, un temporal de mar que està ocasionant alguns problemes, especialment a la façana costera del Delta de l'Ebre. En punts com l'Ampolla, com Sant Jaume d'Enveja, s'ha advertit de no apropar-se a les platges i fins i tot es presenten alguns petits desbordaments per aquest efecte de l'aigua que baixa per rius i barrancs, i també el temporal de mar que està sent intens. Veiem l'animació del Meteosat, on el que podem veure és, en la combinada amb el radar, tota aquesta tempesta que està estacionària al damunt del massís dels Ports, nord de la província de Castelló i també Ports de Beseit, que el que fa és que en aquells punts ploga en intensitat. De fet, hi ha un avís de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre per risc de crescudes a barrancs i rieres de la zona del Matarranya. Per tant, molta atenció als barrancs de Beseit i també al barranc de la Galera. Ara ho veurem a continuació, però primer este repàs. 109 litres per metre quadrat a l'estació de l'AEMET de Morella. En algunes altres estacions ja porten registrats més de 160 litres. Això fa que tot el que són els rius, riu Cervol o Rambla de Cervera a Benicarló, baixen en aigua. 71 litres i mig al Parc Natural dels Ports, 39 i mig al refugi de Font Ferrera a la Sénia, o 32 a Fredes. Són estos registres més destacats fins al dimecres al voltant de les 2:30 de la tarda. Repassem algunes imatges. Podem veure primer la cova Avellanes, així espectacular tenim este indret del Parc Natural dels Ports, en esta font. També el barranc de la Vall, el Mas de Barberans, com baixa en força, per tant, molta precaució en els barrancs interiors del massís dels Ports. També veurem imatges del barranc de la Galera, este és el barranc de la Fou, esta és la bona notícia. Este barranc està a la capçalera de l'embassament d'Ulldecona, un embassament que ha començat a entrar aigua. I aquí tenim el barranc de la Galera, imatges d'este matí des del municipi de la Galera, un barranc de la Galera que de moment baixa en aigua, però sense problemes que tinguem constància a hores d'ara. I també veurem imatges del temporal marítim, en aquest cas és de les platges de l'Ampolla, imatges de Maria Rull. Bé, també hem de repassar les temperatures, unes temperatures, les veurem a continuació, avui que s'han situat en valors entre 16 i 19 graus, les mínimes màximes, que en prou feines han superat els 20 graus, 21 i mig s'han quedat a Tortosa. Previsió per a les pròximes hores, la tempesta tendirà a remetre a partir de la tarda, precipitacions més cap al nord, i la incidència d'este mal temps tornaria a partir de demà, migdia, tarda, en este reforç del vent de llevant i de gregal. Per la jornada del divendres sembla que, tot i que es mantindrà la nuvolositat, la pluja podria afectar la costa, però sense el perill que hi ha ara per ara. Així les coses, mapa de símbols previst per a demà, mala visibilitat en conjunt en zones de muntanya, interior de la Terra Alta, pluges a partir de mig matí, que hi hauria risc de fins a 20 litres per metre quadrat d'acumulacions en una hora, i també granís, un avís que està activat a partir del migdia i fins a la mitjanit. Per tant, atenció demà a qualsevol punt de les Terres de l'Ebre, però en especial incidència al litoral i al prelitoral. També continuarem en este temporal de mar, que això sí, sembla que anirà menys, però encara mantenint aquestes onades importants, aquest important onatge a la mar de les Terres de l'Ebre. Les temperatures, les mínimes, baixarien una mica respecte a les d'avui, en valors entre 14 i 16 graus, les màximes rondarien els 18 a 20 graus. I l'avanç de previsió per als pròxims dies, el dia de Tots Sants, encara presentant inestabilitat, també dissabte podrien caure 4 gotes i diumenge
sembla, Cinta, que diumenge tindrem un respir. Molt bé. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà. I nosaltres acabem aquí. Demà ens retrobem a la mateixa hora per explicar-los tota l'actualitat. Gràcies per acompanyar-nos i que tinguin una bona jornada.